Hola, som l'agrupament Escolta Antoni Gaudí, un CAU que porta 65 anys a la Sagrada Família. Som aquí perquè necessitem un local al centre del barri on dur a terme les nostres activitats, ja que el Patronat de la Sagrada Família ens fa fora del nostre local històric per dur a terme les obres de creixement del temple. El nostre barri pateix les conseqüències directes de la gentrificació i el turisme massiu, fent que les veïnes del barri se sentin cada cop menys còmodes. Això ens afecta directament perquè som l'únic CAU que segueix tenint un local al centre del barri. I ara, que ens obliguen a marxar, ens proposen locals que es troben a la perifèria. Sabem que el nostre pressupost és elevat, però també ho són els preus abusius de Barcelona, mentre que el nostre projecte no té un preu monetari. Necessitem la vostra ajuda per tirar endavant la compra i la reforma d'un local, on poder seguir endavant les nostres tasques educatives. Així podrem seguir oferint al barri del Poblet propostes populars per enfortir el teixit social de la gent que hi viu i que no sigui únicament un parc temàtic pels turistes. Necessitem la vostra ajuda per aconseguir-ho. El Poblet no decau, votarem el CAU!